poques vegades el Centre Cultural s'omple tant com ho va fer divendres. El motiu era la celebració dels 20 anys de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Per això l'acte va començar amb uns parlaments de la presidenta de l'associació, Mercè Jubany, i un dels membres fundadors, Alexandra Codinach. Estem molt contents, celebrem el 20è aniversari de l'Associació de Veïns del Centre, i bueno, ens ha semblat fer-ho amb un acte musical. Precisament doncs, l'actuació és de la Lídia Casaprima, una noia d'aquí Cardedeu. I que, com diu el títol de l'espectacle, canta a Edith Piaf, un nom de la història de la música que s'ha d'escriure en majúscules. Després d'una introducció de la cantant francesa, Casaprima va començar la seva actuació atrevint-se amb No je ne regrette rien, un dels èxits més coneguts de Piaf, juntament amb La vie en rose. No, no lamento de res. Acompanyada de tres músics, Lídia Casaprima va interpretar un seguit de peces de l'artista, de la qual enguany es compleix el centenari. De Piaf, que va morir prematurament després d'una vida complicada, es recorda no només la seva vessant musical dalt dels escenaris, sinó també la seva faceta d'actriu en teatres i al cinema. En acabar l'espectacle, l'associació va convidar tothom a coca i cava.